Us heu fixat mai en la quantitat de materials diferents que fem servir a la vida diària? Paper, fusta, roba, plàstic, ceràmica, aliatges metàl·lics, vidre, goma... D'on surten tots aquests materials? Com es fabriquen? Qui va ser el primer en utilitzar-los i com han arribat fins a nosaltres? Si ho voleu saber, poseu-vos el casc i posem-nos de mans a l'obra. Els humans som els únics animals que, en lloc d'adaptar-nos al medi natural com fan totes les altres espècies, hem adaptat el medi natural a nosaltres per tal de poder sobreviure. Per això hem hagut de crear estris i aparells com aquests. Però sobretot hem hagut d'acumular coneixements per tal de poder desenvolupar tècniques concretes per a cada problema. És la tecnologia. El conjunt de coneixements necessaris per construir objectes i aparells i, en general, per elaborar qualsevol producte, és el que anomenem tecnologia. O sigui, que la tecnologia és tot allò que ens serveix tant per saber com fabricar una formigonera, com per fabricar el formigó, com per aixecar tot un edifici. Però a més de tecnologia també necessitem el material. Alguns d'aquests materials alhora són també fets gràcies a la tecnologia, com per exemple els totxos. Però en tenim d'altres que utilitzem tal com les prenem directament de la natura, com l'aigua, la sorra, la fusta. Són el que anomenem matèries primeres. Les matèries que agafem de la natura reben el nom de primeres matèries i les podem classificar en 3 grans grups: minerals, vegetals i animals. Entre les primeres matèries minerals hi ha les roques i els minerals, dels quals s'obtenen materials com el ferro, el coure o el bronze, que s'han utilitzat des d'èpoques molt primitives, i materials com la sorra o la grava o els hidrocarburs. Les primeres matèries vegetals inclouen la fusta, el cotó i el lli, però també les que utilitzem per l'alimentació, com els cereals. Les primeres matèries animals són aquells materials que extraiem dels animals i que encara no han estat processats per l'home, com per exemple la llana, els ous, el cuir. Absolutament tot el que l'home pot fabricar ha estat elaborat amb materials que de prop o de lluny provenen de matèries primeres. Fins i tot aquest telèfon mòbil està fabricat amb materials que, al seu torn, han estat elaborats a partir de minerals, de petroli o de fibres vegetals. Sí. Perfecte. Venim de seguida. Hem d'anar a buscar matèria primera. Acompanyeu-me. Per obtenir primeres matèries cal dur a terme processos d'extracció. Dels boscos i de les plantacions es poden extreure moltes primeres matèries vegetals. Les d'origen mineral se solen extreure de pedreres i mines, i les d'origen animal s'obtenen de granges o directament de la natura, com en el cas de la pesca o la caça. Això és una explotació forestal. Aquí es tallen els arbres per obtenir fusta, paper o pilotes com aquesta. Sí, aquesta pilota ha sortit d'un arbre i no precisament de l'arbre de Nadal. El que passa és que la matèria primera ha sofert unes quantes transformacions abans de convertir-se en un material nou. Primer de tot, la tala d'arbres. Després el desbrancatge i el transport fins a la serradora, on els troncs es trossegen per obtenir-ne taulons, bigues, pals, o es trituren en serradures per fer pasta de paper o altres derivats de la fusta. La fusta és una de les matèries més utilitzades des del principi de la humanitat, perquè és de les més fàcils d'obtenir i de treballar. De la fusta natural, que prové directament de la serradora, se n'obtenen diversos materials, com els aglomerats, formats per petits fragments mesclats i premsats, els taulers contraplacats, formats per làmines de fusta que se superposen, s'encolen i es premsen, o el tàblex,
d'aspecte semblant al cartró. Si la fusta se sotmet a processos més elaborats, en podem obtenir derivats com el paper o el cel·luloide. Voleu veure com s'elabora el paper? En Miquel Figuera, que és director de fàbrica, ens ho explica. En el procés de producció del cartronet estucat, producte comercialitzat per Renno de Medici a la seva fàbrica del Prat de Llobregat, podem distingir diverses etapes. Una adquisició de matèries primeres, una transformació d'aquestes matèries primeres en una suspensió aquosa de les fibres per tal de fer-les aptes per a la formació d'una fulla. Per aconseguir que això, fem mitjançant una desintegració amb aigua del retall i una posterior depuració. Aquesta solució aquosa ja és enviada a la màquina contínua, on realment es fa la fulla de cartró. Aquesta màquina consta de diverses seccions. Una primera secció per a la formació de la fulla. Una segona secció de premses, on per mitjançant un premsant mecànic s'elimina aigua. Una tercera secció, la sequeria, que amb temperatura acabem d'eliminar l'aigua residual que pugui portar el cartró. I una última secció d'estucadores, on es fa un tractament superficial aplicant diverses capes d'estuc per fer el producte apte per la impressió. Aquest cartró ja fabricat s'ofereix una posterior manipulació per tal de fer-lo adequat als treballs dels nostres clients, transformar-lo en bobines o formats o sigui fulles segons les seves necessitats. Un altre derivat de la fusta és el cel·luloide, que s'obté de combinar la pasta de fusta amb substàncies químiques i amb el que es poden fer pintes, caixes, negatius de foto i de cine o pilotes com aquesta. Però a més dels derivats de la fusta, l'home ha inventat i fabricat molts altres materials a partir de matèries primeres. Per exemple, els materials tèxtils, els metalls, els plàstics, els vidres, la ceràmica. Voleu veure com s'obtenen? Doncs som-hi. Aquí és on es fabrica el metall. Bé, de fet, alguns metalls es troben a la natura en estat pur, com l'or i la plata. Però la majoria de partícules de metalls es troben combinats amb altres elements, formant minerals. La indústria metal·lúrgica, com aquesta, és la que es dedica a extreure els metalls d'un mineral, normalment a partir de sotmetre'ls a altíssimes temperatures. Els metalls són elements químics que es caracteritzen per la gran capacitat que tenen per conduir el corrent elèctric, per la seva resistència i per algunes altres característiques de cadascun que els fan més adequats per a determinats usos. El coure s'utilitza com a conductor elèctric i en la construcció de calderes perquè és un dels millors conductors de la calor i l'electricitat. El plom és un metall molt dens i mal·leable amb una gran resistència a la corrosió i que pot absorbir moltes radiacions. Per això s'utilitza com a protector o per fabricar objectes incorruptibles. L'or i la plata s'utilitzen en joieria i en la fabricació de peces i objectes de gran valor. L'estany és un metall molt tou i mal·leable que es fon a temperatures no gaire altes i, per tant, és molt pràctic per soldar components elèctrics. L'home ha après a barrejar els metalls amb altres substàncies, gairebé sempre uns altres metalls, per obtenir nous materials amb noves característiques. És el que anomenem aliatge. Per exemple, el ferro pur no té gaires aplicacions, perquè no és gaire resistent. En canvi, combinat amb altres elements, permet obtenir aliatges tan utilitzats com l'acer o l'acer inoxidable, amb el qual es poden fer des de forquilles fins a vaixells. L'alumini és un metall molt lleuger, resistent a la corrosió i molt bon conductor tèrmic, que s'usa aliat amb altres elements i que tant permet fabricar paelles o cassoles de cuina, com marcs de finestra, carrosseries de cotxe, trens i avions. Us imagineu un avió de ferro forjat? Però no només s'utilitzen els minerals que contenen els metalls. També se n'aprofiten d'altres, com l'argila, que és una roca que es torna plàstica quan se'n beu d'aigua. L'argila s'utilitza per fabricar el ciment o el formigó, i també els materials ceràmics, com les teules, els maons i les totxanes.
Un dels processos més sorprenents de transformació de materials és el de la fabricació de vidre, que des de fa més de 5.000 anys hem après a elaborar a partir de sorra com aquesta. Els vidres s'obtenen fonent en un forn una mescla d'arena, calç i sosa a 1.500 graus de temperatura. Durant el procés de solidificació d'aquesta pasta fosa, se li dona la forma que ens interessa i un cop fred es converteix en un material transparent, dur, brillant, aïllant del so i l'electricitat i resistent a molts productes químics, però fràgil. També necessitem materials que ens aportin l'energia que necessitem per a aquests processos de fabricació que hem de dur a terme. Són el que anomenem combustibles, com el carbó, la llenya o el petroli. D'aquest darrer, refinat i tractat, n'obtenim la benzina i el gasoil. Però no només centreu això. Del petroli també en podem fabricar materials com aquest, el plàstic, o com aquest, les fibres sintètiques. Els plàstics es fabriquen des de fa uns 60 anys. S'elaboren a partir de compostos extrets, en la majoria de casos, del petroli. Són materials lleugers, resistents a la corrosió, impermeables i bons aïllants de la calor i l'electricitat que es poden treballar amb molta facilitat. D'entre els plàstics més utilitzats hi ha el PVC, usat en la construcció, el polietilè, amb el qual es fabriquen els envasos de productes de neteja i les bosses, el metacrilat, del qual es fan pantalles, mobles i els fars dels vehicles, la baquelita, usada per fer mànecs de paella i aïllants, el poliestirè o suro blanc, el polièster o PET, amb el qual es fabriquen les ampolles de begudes. El polièster també s'utilitza com a teixit ja que no s'arruga i s'asseca molt ràpidament, com el niló que s'utilitza per fer noracs i per fer llenceria i roba interior com aquesta. És hora que portem el material a l'edifici en construcció. De fet, per construir aquesta casa necessitarem tots els materials que hem vist i molts més. Les estructures de ferro, les finestres de vidre, les portes de fusta, els sanitaris de ceràmica, les canonades són de plàstic. Són elements que no podem trobar a la natura perquè, evidentment, les piques del lavabo no creixen als arbres, ni sota terra, com les cebes. Però sí que estan fets amb materials naturals o derivats de matèries naturals. Així que una cosa està clara. Com més materials fabriquem, més elements naturals consumim. La recerca de primeres matèries és de vital importància per satisfer les necessitats actuals de la població. L'actual demanda fa que algunes hagin esdevingut escasses, com els combustibles fòssils, que es van exhaurint i que en el futur haurem d'extreure a grans profunditats sota el mar i els oceans. Però hem de tenir en compte els problemes que el consum d'aquestes matèries genera pel medi ambient. Per no esgotar abans d'hora els recursos que obtenim de la natura, hem d'intentar aprofitar-los al màxim i considerar el reciclatge com a font preferent de primeres matèries. El procés de reciclatge consisteix a recuperar materials per reutilitzar-los en la fabricació de productes similars o diferents als inicials i també serveix per obtenir compostos que serveixin com a adob o com a font d'energia. El reciclatge té algunes limitacions. El paper, per exemple, no es pot reciclar indefinidament, perquè, com més s'utilitza, més es trenquen les fibres que el formen. Però l'estalvi energètic obtingut amb el reciclatge compensa amb escreix les limitacions. Per exemple, cada tona de vidre recuperat comporta l'estalvi de 130 quilos de petroli.
El reciclatge de metalls no genera tanta contaminació i requereix molt menys energia que la seva elaboració a partir de minerals. Si reciclem, ajudem a solucionar dos problemes alhora. D'una banda, ens estalviem consumir més recursos naturals i de l'altra evitem que augmentin el nombre de residus que generem amb les nostres activitats. I parlant de reciclatge, ens acomiadem. Espero que us hagueu reciclat amb aquest programa. El proper dia, més matèria primera. El conjunt de coneixements necessaris per construir objectes i aparells i, en general, per elaborar qualsevol producte és el que anomenem tecnologia. Les matèries que agafem de la natura reben el nom de primeres matèries i les podem classificar en 3 grans grups: minerals, vegetals i animals. Entre les primeres matèries minerals hi ha les roques i minerals dels quals s'obtenen materials com el ferro, el coure, el bronze i altres que s'han utilitzat des d'èpoques molt primitives, materials com la sorra o la grava o els hidrocarburs. Les primeres matèries vegetals inclouen la fusta, el cotó i el lli, però també les que utilitzem per l'alimentació, com els cereals. Les primeres matèries animals són aquells materials que extraiem dels animals i que encara no han estat processats per l'home, com per exemple la llana, els ous, el cuir. Per obtenir primeres matèries cal dur a terme processos d'extracció. Dels boscos i de les plantacions se'n poden extreure moltes primeres matèries vegetals. Les d'origen mineral se solen extreure de pedreres i mines, i les d'origen animal s'obtenen de granges o directament de la natura, com en el cas de la pesca o la caça. La fusta és una de les matèries més utilitzades des del principi de la humanitat, perquè és de les més fàcils d'aconseguir i de treballar. De la fusta natural, que prové directament de la serradora, se n'obtenen diversos materials, com els aglomerats, els taulers contraplacats o el tàblex. Si la fusta se sotmet a processos més elaborats, en podem obtenir derivats com el paper o el cel·luloide. Els metalls són elements químics que es caracteritzen per la resistència, la gran capacitat conductora del corrent elèctric i altres característiques particulars de cadascun que els fan més adequats per a determinats usos. El coure es fa servir com a conductor elèctric i en la construcció de calderes, perquè és un dels millors conductors de la calor i l'electricitat. El plom és un metall molt dens i mal·leable, amb una gran resistència a la corrosió i pot absorbir moltes radiacions. Per això s'utilitza com a protector o per fabricar objectes incorruptibles. L'or i la plata es fan servir en joieria i en la fabricació de peces i objectes de valor. L'estany és un metall molt tou i mal·leable que es fon a temperatures no gaire altes i, per tant, és molt pràctic per soldar components elèctrics. Però dels minerals no només se'n treuen metalls. Per exemple, de l'argila, que és una roca terrosa que es torna plàstica quan s'embeu d'aigua, se n'obtenen teules, maons, ciment i formigó. El vidre s'obté a partir d'una mescla de sorra i altres substàncies que es fon a partir de 1.500 graus de temperatura. Durant el procés de solidificació d'aquesta pasta fosa, se li dona la forma que interessa i un cop fred es converteix en un material transparent, dur, brillant, aïllant del so i l'electricitat i resistent a molts productes químics, però fràgil. Els plàstics es fabriquen des de fa uns 60 anys. S'elaboren seguint processos químics a partir de substàncies com el carbó, l'hidrogen i derivats del petroli. Són lleugers, resistents, aïllants i fàcils de treballar. Entre els plàstics més utilitzats hi ha el PVC, el polietilè, el metacrilat, la baquelita, el poliestirè i el polièster o PET. Per no esgotar abans d'hora els recursos que obtenim de la natura, hem d'intentar aprofitar-los al màxim i considerar el reciclatge com a font preferent de primeres matèries. El procés de reciclatge consisteix a recuperar materials per reutilitzar-los en la fabricació de productes similars o diferents als inicials. I també serveix per obtenir compostos que serveixin com a adob o com a font d'energia. Tot i les limitacions que comporta, com en el cas del paper que no es pot reciclar indefinidament, l'estalvi energètic i ecològic obtingut amb el reciclatge en compensa les limitacions.